Com estàs? Benvingut. Gràcies per acompanyar-me. T'haurà cridat l'atenció el títol d'aquest vídeo. Com expressa la dita popular, havem gent per tot, crèduls i desconfiats. Hi ha gent que diu que Déu no existeix i altra gent que afirma que sí existeix. Evidentment, un dels dos grups ha de tenir raó, però qui la té? En què ens podem basar per defensar una afirmació o l'altra? Suposem que agafem 10 monedes i les fiquem en una bosseta i les sacsegem bé. Llavors n'agafem una. La tirem a l'aire, desitjant que surti al caure cara. Matemàticament, la probabilitat d'obtenir-ho és d'un 50%. La guardes a la bossa i repeteixes el mateix, agafant-ne dues. La probabilitat de que en les dues surti cara és d'una en 100. D'obtenir la una, la dues, la tercera en seqüència és d'una en 1000. I així successivament. La probabilitat d'obtenir cara en totes les monedes, en seqüència, seria d'una en 10.000 milions. Amb aquest raonament podem dir que són necessàries les mateixes condicions per a creure que Déu no existeix i que la vida a la Terra va aparèixer per casualitat. Permeteu-me fer un parell de consideracions més. La Terra gira sobre el seu eix a 1.600 km/h a l'equador. Si girés a 160 km/h, els nostres dies i nits serien 2 vegades més llargs i el sol probablement cremaria la nostra vegetació de dia, mentre que la llarga nit congelaria qualsevol brot que sobrevisqués, a banda de que ens esclafaríem al terra per l'atracció de la mateixa Terra. El Sol té una temperatura a la seva superfície de 12.200 graus centígrads i la Terra està a la distància suficient per a ser escalfada justament en el punt suportable o necessari. Si el Sol emetés només la meitat de la seva calor actual, ens congelaríem. Si donés més, ens rostiria. La inclinació de la Terra amb un angle de 23 graus dona lloc a les nostres estacions. Si no estigués inclinada d'aquesta manera, els vapors de l'oceà es mourien de nord a sud, transformant el planeta en continents de gel. Imaginem que la Lluna estigués a 70.000 quilòmetres més lluny del que es troba avui. Les nostres marees podrien ser tan grans que 2 vegades al dia els continents quedarien coberts d'aigua. Fins i tot les muntanyes més altes quedarien cobertes. T'ho has plantejat alguna vegada? Això ens porta a una conclusió. Tanta exactitud no s'ha fet sola. I si algú ho ha fet, ha de ser Déu. Per tant, Déu existeix. I encara més, aquest mateix Déu que té cura de l'univers es preocupa per cada persona que va crear. D'una altra manera, ets especial per a ell. Per això és tan important conèixer-lo, com es presenta, quines són les seves característiques i especialment tot allò que realitza per fer la teva vida més feliç i victoriosa. Per una altra banda, la Bíblia és un llibre apreciat per molts i menyspreat per molts altres. Si creiem que Déu existeix i s'interessa per nosaltres, hem d'acceptar que la Bíblia és com una carta que Déu ens envia per donar-nos consells i orientació en la nostra vida. Per això és coneguda com la paraula de Déu. Examinem, doncs, algunes de les coses que ens diu aquesta carta vers la manera en què Déu es relaciona amb els éssers humans. Avui hem convidat en Jordi Abad, a qui coneixeu de les gravacions que tenen a veure amb aquesta temàtica. Ell ha exercit la docència i té un ampli coneixement bíblic, per tant, ens podrà respondre alguns interrogants vers els que us he presentat. Benvingut al nostre programa, Jordi. Moltes gràcies, és un plaer estar amb vosaltres. En el món religiós ens trobem amb personatges i figures respectades i adorades en qualsevol lloc del món i en qualsevol sentit religiós. Segons indica la Bíblia, quants déus existeixen? Això ens ho respon l'apòstol Pau quan escriu als creients d'Efes. Al capítol 4, el verset 6, indica que hi ha un sol Déu i Pare de tots, que està per damunt de tots. Ens diu la Bíblia quelcom vers la naturalesa de Déu? Bé, el mateix Jesús ens respon a aquesta pregunta en la conversa que va mantenir amb la dona samaritana junt al pou de Jacob. Ho podem llegir a l'Evangeli de Joan, al capítol 4, verset 24. Déu és esperit. Per això, els qui l'adoren han d'adorar-lo en esperit i en veritat. Com es considera Déu en relació a l'home? El mateix apòstol Joan, en la seva primera carta, ens dona la resposta. I ens diu, a 1 de Joan 3, verset 1 i 2, mireu quina prova d'amor ens ha donat el Pare,
ser anomenats fills de Déu. I ho som, però el món no ens reconeix perquè no l'ha reconegut a ell. Estimats, ara som fills de Déu, però encara no s'ha manifestat allò que serem. Sabem que quan es manifestarà serem semblants a ell perquè el veurem tal com és ell. Si Déu està en algun lloc de l'univers, com s'ha manifestat el ser humà? Bé, el text bíblic ens indica que ho ha fet de 3 maneres. Veiem un parell de referències en les que ens queda aquest aspecte clar. Una és quan Jesús els va dir als seus deixebles que anessin per tot el món predicant les bones notícies de la salvació. Ho trobem a Mateu 28:19. Aneu, doncs, a tots els pobles i feu-los deixebles meus batejant-los en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. I l'altra la trobem en una expressió que fa servir l'apòstol Pau en les seves cartes a l'Església per saludar i acomiadar-se. Veiem una d'aquestes ocasions. La segona carta als Corintis, capítol 13, verset 13. Que la gràcia del Senyor Jesucrist, l'amor de Déu i la comunió de l'Esperit Sant siguin amb tots vosaltres. Hem dit al principi que el món no s'ha pogut fer sol. Què ens diu la Bíblia vers el paper de Déu a la creació de l'univers? Bé, aquesta és una qüestió que ens enfronta tots plegats amb uns interrogants dels més importants que s'ha fet la humanitat. I des de fa segles. La Bíblia respon amb molta claretat i definició a aquest punt. Mira, el llibre del Gènesis, el del principi, el capítol 1, el verset 1, ens diu: al principi va crear Déu el cel i la terra. Déu és el creador. I el profeta Isaïes, en el capítol 45, el verset 18, fixa el que diu: això diu el Senyor, creador del cel, ell que és Déu, que ha fet la terra i l'ha formada, ell que li dona solidesa i no la creada caòtica, sinó bona per habitar. Jo sóc el Senyor i no n'hi ha un altre. I encara l'apòstol Pau, al llibre d'Hebreus, al capítol 1, al verset 10, ens reafirma aquesta idea. Ens diu: i encara, tu, Senyor, al principi vas assentar la terra i el cel és obra de les teves mans. Quan parlem de fer el món i l'univers, podem perdre'ns a la immensitat de les mesures inimaginables per l'ésser humà, que està en un puntet insignificat de l'espai interplanetari. S'interessa realment Déu per els nostres problemes? Mira, et puc respondre amb unes paraules d'un dels personatges principals de la Bíblia, un rei, escriptor, compositor de la majoria dels salms que ens han quedat registrats, per tant, un dels autors del text bíblic. És el rei David. El Salm 40, el verset de 2 al 4, ens diu el següent: tenia posada l'esperança en el Senyor, i ell, inclinant-se cap a mi, ha escoltat el meu clam. M'ha tret de la fossa profunda, del llot i del fangar, ha plantat els meus peus sobre la roca, ha fet segurs els meus passos, ha inspirat als meus llavis un càntic nou, un himne de lloança al nostre Déu. Tots els que ho veuen veneren el Senyor i posen en ell la confiança. És a dir, que aquestes reafirmacions ens donen la seguretat que Déu sí s'interessa per nosaltres. Una altra qüestió està en com podem definir a Déu, quines característiques podem dir que té. Vegem algunes característiques de Déu a les que refereixen autors bíblics quan l'esmenten. La primera ja l'hem esmentat, que la va referir el mateix Jesús amb la conversa amb la dona samaritana, que està a Joan 4:24, i li deia: Déu és esperit, però els que l'adoren han d'adorar-lo en esperit i en veritat. Per tant, una característica és esperit. Una altra l'esmenta el profeta Isaïes al capítol 57, verset 15. Això us fa saber el qui és alt i excels, que resideix en un palau etern i té un nom sant. Jo visc a les altures, en un lloc sant, però estic amb els qui se senten desfets i enfonsats. Reanimaré els que estan enfonsats, faré reviure els qui se senten desfets. És a dir, que a més d'etern, Déu està a prop nostre. L'apòstol Jaume ens presenta una altra
d'aquestes característiques a la seva carta. Jaume 1:17. Tot el que rebem de bo, tot do perfecte, ve de dalt, baixa del Pare de les llums. Una altra característica de Déu és la seva dedivositat, i ho és al llarg del temps, perquè ell no canvia, sempre és el mateix. Jesús, en el discurs conegut com el de la muntanya, ens diu, a Mateu 5, verset 48, sigueu perfectes com el vostre Pare Celestial és perfecte. Per tant, la perfecció és una altra de les característiques de Déu. I una altra vegada és l'apòstol Pau qui ens desvella una altra de les característiques de Déu, referint-se al missatge de l'Evangeli. El trobem en 1 de Corintis 1:24. Però és poder i saviesa de Déu per a tots els que són cridats, tant jueus com pagans. És a dir, que l'Evangeli diu que és la saviesa de Déu. Déu és savi. Moisès, un altre dels autors del text bíblic, al referir-se a Déu, ens diu al llibre d'Èxode, al capítol 15, verset 11. Qui és com tu entre els déus, Senyor? Qui és com tu, magnífic entre els sants? Déu és sant. Anem al profeta Jeremies, que comparant el Déu dels israelites amb el Déu dels déus que tenia els pobles del voltant, ens diu, al capítol 10, verset 10. En canvi, el Senyor és el Déu veritable, és el Déu vivent i el Rei etern. Déu és veritat, és real, no és una imaginació. I afegim-ne una altra per ara. La trobem al Salm 86, verset 15. Però tu, Senyor, Déu compassiu i benigne, lent pel càstig, fidel i ric amb l'amor. És a dir, Déu és compassiu, és benigne, és fidel, és amorós, i aquestes són algunes de les característiques que podem trobar de com és Déu. I com es dona a conèixer o com podem acostar-nos a ell per descobrir-lo? Bàsicament, la Bíblia ens presenta tres maneres. Una és la natura. Ens ho diu el Salm 19. Salm 19, verset 1. El cel parla de la glòria de Déu. L'estelada anuncia el que han fet les seves mans. Una altra és la Bíblia. Llegim-ho, Apocalipsis 1, verset 1. Revelació de Jesucrist que Déu li donà perquè fes conèixer als seus servents allò que aviat s'ha de complir. Jesucrist envià el seu àngel per comunicar-lo a Joan, el seu servent. Per tant, per Jesucrist també el coneixem. I encara l'apòstol Joan ens diu, al seu llibre, el de Joan 14, verset 6, Jesús li respongué, jo sóc el camí, la veritat i la vida. Ningú no arriba al Pare si no és per mi. Per tant, Jesús és una revelació de Déu, la Bíblia és l'altra revelació i la natura és l'altra revelació per les quals podem arribar a conèixer Déu. Es diu que Déu és el nostre Pare. Es comporta amb nosaltres com un pare ho fa amb el seu fill? El text bíblic ens presenta característiques de Déu que ens permeten arribar a aquesta conclusió. Llegim el Salm 46, verset 1. Déu és el nostre castell de refugi, un defensor ferm en hores de perill. Per tant, està sempre interessat en els nostres problemes. Llegim el profeta Jeremies al capítol 31, al verset 3. El Senyor se m'aparegué de lluny i em digué, amb amor etern t'he estimat, per això mantinc amb tu un tracte bondadós. És a dir, que ens suporta amb la seva bondat i amb la seva misericòrdia. Anem a l'apòstol Pau. 2 de Corintis, la segona carta que va enviar als creients de Corint, al capítol 1, verset 3. Beneït sigui el Déu i Pare del nostre Senyor Jesucrist, Pare entranyable i Déu de tot consol. Així que Déu sempre intenta consolar-nos. I mira el que diu el mateix apòstol Pau
al llibre, a la carta que escriu als creients de Filip, als filipencs, capítol 4, verset 19. El meu Déu satisfarà totes les vostres necessitats, segons la mesura de la seva riquesa, omplint-vos de glòria en Jesucrist. És a dir, que Déu ens dona allò que ens manca, no tant el que volem, sinó el que realment necessitem. Hem conegut quelcom més de com és Déu, com es manifesta i quina relació té amb els éssers humans, amb nosaltres, que ens va crear. Ara, després de conèixer millor Déu, volem saber què és el que ell desitja per nosaltres. Doncs mira, coses senzilles, però importants. Llegim-les al text bíblic. Una la trobem al llibre de l'Èxode, que és el que va escriure Moisès quan sortien des d'Egipte, al capítol 20, verset 7. Diu el Senyor: no juris en fals pel nom del Senyor el teu Déu, perquè jo, el Senyor, no tinc per innocent el que jura en fals pel meu nom. És a dir, ell desitja que respectem el seu nom i la seva persona. Segona cosa que Déu vol. Llegim el llibre de Fets, al capítol 5, al verset 29. Pere i els apòstols respongueren: cal obeir a Déu abans que els homes. És a dir, tenim que posar la voluntat de Déu per davant dels nostres desitjos, les nostres apetències, qualsevol ordre o inclús legislació que vagi en contra de la seva voluntat. I una tercera, la trobem a Mateu 6, verset 33. Li diu Jesús amb uns que estaven allà amb ell: vosaltres busqueu primer el regne de Déu i fer el que té per just, i tot això us ho donarà de més a més. És a dir, que el col·loquem amb ell en primer lloc. Primer busquem-lo amb ell, i Déu ens donarà el que ens manqui, el que ens faci falta. I una quarta, la llegim a Mateu 22, verset 37. Jesús li digué: estima el Senyor el teu Déu amb tot el cor, amb tota l'ànima i amb tot el pensament. És a dir, que l'estimem veritablement i sincerament. Què et sembla? Vols acceptar-lo? Et convidem a acompanyar-nos al proper tema. Veurem la manera en la que Déu es comunica amb nosaltres. Examinarem la carta d'amor que Déu, el nostre Pare, envia als seus fills, nosaltres. Vols acompanyar-nos? T'esperem. Soc Esther Rodríguez i ha estat un plaer acompanyar-te i que hagis estat amb nosaltres. Fins al proper programa.